Vaig començar a venir aquí amb els sardanistes del meu grup concertiu als anys 80 i hem fet de tot aquí. És això, és casa. Salvador, que pots donar-nos un cop de mà a posar petards al drac? Dic, cony, vale, sí, no sé arrel de què, però ja va estar. I arrel d'aquell dia que vaig venir de permís vaig començar amb la història aquesta. El grup aquest va ser el grup Gralla. Gralla no tenia en un principi espai per poder assajar i trobar-nos i tal. Vam trucar aquí amb aquesta porta, que llavors hi havia el senyor Salvador Riba, que molt amablement ens va dir que sí. Veniu, treballeu aquí, assageu, feu-vos aquesta casa com si fos vostra. I sempre dèiem mig en conya, mig en sèrio, que això ho acabaríem arreglant i s'havia d'acabar de construir un teatre per la ciutat. No sabíem el que fèiem perquè era una cosa... Havíem d'arreglar tot el teatre. I ens pensàvem que això amb 4 pots de pintura i 4 claus ho arreglaríem. I va ser una experiència i una activitat frenètica i molt gran. Ja ens veiem, doncs, programant a la sala, programant espectacles de primera fila i fins i tot començant a produir nosaltres. I això és el que hem aconseguit ara aquests 4 o 5 anys darrers, que hem aconseguit produir espectacles nostres i que aquests espectacles fins i tot vagin a parar al TNC i a grans sales. Sempre ho definim com un projecte col·lectiu i per mi ho és. És un projecte realment col·lectiu, participatiu, gràcies al treball i a l'esforç de molta gent, cadascú des de la seva parcel·la, sigui una part petita o sigui una dedicació molt gran, tot suma i és la suma de tots aquests esforços per mi que és el que han fet que el Teatre de l'Aurora hagi arribat fins aquí. Aquí hem creat un grup de gent que sempre són els mateixos i és molt agradable que vinguin i després el teatre que es fa aquí és una cosa que moltes vegades no pots veure en d'altres llocs i això és una cosa molt maca. Doncs jo crec que és un teatre compromès i que sempre busca espectacles per remoure una mica emocions i consciències i almenys per fer-te pensar una mica i sempre es busca doncs, això, que no surtis indiferent. Tot està molt junt, els actors, el públic, la gent que col·labora, és tot com molt acollidor. El fet de tenir la gent tan propera, de poder estar al mig de l'ou, és el que més m'agrada de tot. També som un primer pis i també som una caixa escènica petita. Tampoc podem portar segons quins espectacles. Hem portat espectacles grans que hem anat rascant de paret a paret i que ens ha costat pujar-los. Espectacles que hem hagut de pujar-los pel balcó, amb la seva complicació. Espectacles que hem pujat per les parets i hem deixat les ratlles a la paret perquè no entraven si no era rascant. I potser el millor de tot és el que ens hem donat els uns als altres treballant aquí. Això per mi és el millor de tot. El que tenim una mica de diferència és això, no? Que mimem les companyies que venen en aquest aspecte, no? I tothom marxa encantat de, ostres, sí, és un teatre petitet, però que el tenim ben acollidau i el tenim maco i tothom se'n va content. El tracte aquest quotidià, el tracte de la gent, la proximitat, no? El saber fer, estar amb la gent i el contacte, no? Que la gent pregunten, va venir aquesta obra que m'agradarà, clar, com si ja sabiguessis també els gustos, no? És això. Sense públic no hi ha teatre i és gràcies a tota aquesta gent que ha fet confiança venint aquí a l'Aurora funció rere funció, omplint el teatre, que hem arribat fins aquí. Vull dir, ells donen sentit al projecte i per ells, per la ciutat i per la gent que ha cregut en això és perquè hem treballat i perquè seguim treballant. Han sigut anys molt rics, amb moments molt complicats, evidentment. Hi ha hagut moments que ens ha costat moltíssim arrastrar el públic, però hem aconseguit de mica en mica anar fent un públic fidel, créixer amb els espectacles, cada vegada guanyar més qualitat. Que quan entrava aquí al teatre hi havia una olor especial, una barreja de fusta nova, però també la història, no? No sé, és que com que aquí havíem fet de tot, des d'aixecar terres, tirar parets, posar el terra de fusta, sota d'aquest terra hi ha els nostres noms escrits dels que vam posar al terra. Clar, és aquella sensació. I a mi sempre em feia aquesta olor que no te la sé explicar, perquè era meva.